Bon dia, nois. Bon dia. Bon dia! Com anem? Tots bé? Sí, molt bé. Doncs comencem. Gràcies per ajudar-nos a entrar cada dia a casa vostra. Per deixar fet d'una habitació una aula de treball, d'un passadís al gimnàs d'educació física i del vostre menjador al pati de l'escola. Gràcies per ajudar-nos a poder seguir fent la nostra feina, a mantenir les rutines de treball, a no trencar el ritme de les classes, a seguir amb el calendari acadèmic. Però sobretot, gràcies per haver fet tot el que nosaltres no hem pogut fer. Aquella celebració, aquella abraçada, aquell consol, aquella escalfor. Hem après que no estar junts no vol dir no estar a prop. Esperit de superació. Amor per la gent gran. Solidaritat cap als més necessitats. Admiració per la natura. Esperança per un món millor. Gràcies per ajudar-nos a fer la nostra feina i per aconseguir que els vostres fills i filles hagin après la millor lliçó. Gràcies, famílies.